Últimament se sent a parlar de totes les retallades que es volen proposar a l'educació i que patirem a tots els centres que ens dediquem a l'ensenyament. Però és que ja fa uns mesos que les estem patint d'una manera directa i agreujada. És el cas de les substitucions dels docents i de les tècniques d'educació infantil. Quan es produeix una baixa d'un mestre, no és substituït per una altra persona fins passats 4 o 5 dies, repercutint a l'atenció directa dels nens i nenes, que han de veure com van passant per la seva aula diferents mestres i com perden els reforços de les diferents matèries. S'ha reduït a 2 dies setmanals l'assignació dels substituts, quan abans disposàvem de 3 dies. Pel que fa a la TEI, la tècnica en educació infantil, si agafa la baixa, com ens va passar el curs anterior, no es cobreix. I si per qualsevol motiu laboral i o personal deixa la plaça vacant, no n'envien a cap altra en el seu lloc i aquesta plaça es perd. El fet de no tenir TEI pot comportar que una única mestra haurà d'atendre a 25 nens i nenes de P3, tenint en compte que alguns encara no tenen els 2 anys a l'inici del curs. Perdoneu, que alguns encara tenen 2 anys a l'inici del curs, altres no han estat escolaritzats i que a tots se'ls priva de l'adaptació acollidora que haurien de tenir com a dret. Per altra banda, darrerament la persona que es dedica a les tasques administratives en el nostre centre ha sofert una rebaixada considerable de sou i d'hores laborals, d'un 15%. Però el que no han fet és baixar les seves responsabilitats i les tasques que ha de fer, que continuen essent les mateixes. Per tots aquests motius i d'altres que estan per arribar i que ens van anunciant, us convidem a participar activament en la propera manifestació que es farà el dissabte 21 d'abril a les 5 de la tarda a Barcelona. El punt de trobada serà la plaça Urquinaona fins a arribar a la plaça Sant Jaume. Aquesta manifestació està convocada pel MUCE, Marc Unitari de la Comunitat Educativa, que són les associacions de pares i mestres, pares i mares d'alumnes de Catalunya, així com les associacions d'estudiants, entre d'altres entitats. Tots junts hem de defensar l'educació pública.